Viva Palestina, Palestina libre. Viva Palestina, Palestina libre. Libre, libre, libre Palestina. Libre, libre. Ara venim un grup de companyes des del grup La Safor en Palestina i anem a llegir-lo en valencià. Amb el vostre permís. Una gran part de la Global Summit Flotilla rumb a Gaza ha estat segrestada. Sí, són temps de segrestos. Segresten activistes, segresten presidents, segresten immigrants, segresten llibertats, segresten terres, segresten recursos, segresten la democràcia, segresten els drets humans, segresten vides, segresten el demà immediat de nens innocents i segresten el futur de justícia i pau de tot el planeta sencer. Saqueig, robatori, crisi global i climàtica, ecocidis, desposseir, neocolonialisme, desolació, genocidi i mort sembla ser el futur cap al qual transiten els passos d'una cultura malalta de tant egoisme i voracitat que sembla entussida a engolir-se i aniquilar-se a si mateixa. Però, si ens fixem bé, també és temps d'afirmar valors, de valentia, d'afany i tossuderia, de solidaritat i de reprendre la confiança en que totes les nostres mans unides han enderrocat i poden seguir enderrocant grans murs i alhora aquestes mateixes mans unides poden alçar verdes muntanyes d'esperança. Sí, part de la flotilla està segrestada, però els que queden no han tornat a casa i l'exèrcit genocidi segueix capturant tripulants. Però mentre quede només un vaixell, no s'aturaran. Malgrat tot, no callen, perquè saben que el silenci també mata. No frenen la determinació ni un mil·límetre. Són el nostre motor i un gran exemple quan, malgrat les amenaces de mort, continuen endavant posant el millor que tenen, els cossos, les veus i les seues vides. I tot ho fan per Palestina, per la justícia, pels drets humans, per la pau, per tu, per mi, pel nostre futur, per trencar el mur de la barbàrie i aixecar grans boscos i grans praderies d'esperança per a la humanitat. No els podem fallar, no podem ser menys en no assumir la nostra responsabilitat i ens hem de lliurar de debò per aconseguir aquest futur esperançador per als nostres fills. No podem eludir el nostre compromís amb la història. Ells i elles són el nostre exemple, la nostra estela en un mar incert, la nostra estrela errant que il·lumina de sobte un fosc cel i que li confiem els nostres millors i més nobles desitjos. Ells i elles obren camí amb les mans, amb les veus, amb els cossos, amb les vides, i nosaltres així tenim la responsabilitat de correspondre amb tota la nostra solidaritat i compromís, de ser cada cop més mans i ser més fortes. Sí, més i més forts per acabar amb la barbàrie i seguir endavant, com la flotilla, sense aturar-nos a la primera topada. Hem de continuar amb tenacitat, unint cada cop més cors, fins a aconseguir un present solidari i honest, en què els drets humans es respecten i es compleixen, i així refermar un futur just i en pau i deixar un planeta decent als que venen i vindran darrere. Per la pau i per la justícia mundial, compromís social. Exigim a tots els governs protecció a la flotilla i l'alliberament immediat de les persones segrestades per l'exèrcit genocida d'Israel. Exigim la intervenció ràpida i contundent de la Unió Europea per a salvar a Saif, Abu Qais i Thiago Ávila, que corren un imminent i greu perill de ser assassinats per sionistes. Exigim estricte i rigorós respecte als drets humans i als organismes que velen pel seu compliment per part de tots els governs, ja que es defineixen a si mateixos com a democràtics. Prou de recolzar de qualsevol manera genocidis, fins i tot amb el silenci.
Si toquen a la flotilla, aturem el món. Stop genocidi. Palestina lliure. No a la guerra. ¡Vive Palestina! ¡Palestina lliure! Palestina lliure. Es un genocidi. ¡No es una guerra! ¡Es un genocidio! ¡No es una guerra! ¡Es un genocidio! ¡No es una guerra! Es un genocidio. No es una guerra. Es un genocidio. No es una guerra. Es un genocidio. No es una guerra. Es un genocidio. Es un genocidio. La flotilla no es toca, la flotilla no es toca, la flotilla no es toca. ¡La flotilla no es toca! ¡La flotilla no es toca! ¡La flotilla no es toca! ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Bien. Viva Palestina, Palestina libre. Viva Palestina,